Soc el Joan Manel Casamitjana, el responsable d'Economia Circular al grup Calaf. Soc Mariano Mestres, CEO de Centre de Gestió Mediambiental, CGM. A constructora de Calaf sempre ens ha mogut una part d'innovació, de noves tendències i un dels grans temes que segurament fins ara havíem descuidat de manera general a totes les obres era què en fèiem dels residus que es generaven. Aquests residus normalment i curiosament ens despreníem d'ells sense saber massa què en passava ni què se'n feia, simplement contractàvem un tipus un gestor en funció de la ubicació de l'obra i de les característiques de la tipologia d'obra, però en cap cas hi prestàvem massa atenció. També donat que tots els projectes que executem van en funció d'uns plans de gestió de residus on la definició de les característiques dels residus, per dir-ho finament, és molt poc detallada. Vam plantejar el projecte amb 6 o 7 obres, amb 6 o 7 caps d'obra diferents, per veure quina de les obres tenia segurament més receptivitat a fer aquesta evolució, aquest pas endavant a l'hora de anem a veure realment quins residus tenim a les nostres obres. Anem a intentar saber si són 25, són 3 i quin és el grau de complexitat que teníem amb una d'aquestes obres, que és la del Prat de Llobregat, per fer aquesta primera selecció. Que ens va ajudar molt? Ens va ajudar molt a fer un grup de treball amb el clúster de residus i amb un gestor, CGM, a entendre quins d'aquests residus podrien tenir una facilitat o una millor sortida cap a mercat o cap a poder generar un nou tipus de producte, de reciclatge, de reutilització, per anar aterrant una miqueta la part diguéssim, d'aquesta millor separació dels nostres residus a les obres. El repte real penso que està molt orientat a conèixer quins són aquests residus, quina tipologia, ja no el codi, sinó quin material realment estem tenint o s'està generant de forma quotidiana i de forma repetitiva a totes les obres, és a dir, que no ens trobem fent una separació d'un tipus de material que sigui molt específic per una, sinó anem a conèixer quins d'aquests productes o quins d'aquests residus es generen de forma repetitiva a totes les obres. I aquí ens va anar molt bé poder analitzar un cas concret per poder definir i poder començar a visualitzar quins eren aquests tipus de material. I jo crec que aquí la part interessant d'aquest tipus de projectes col·laboratius anem a recolzar-nos amb un gestor que ens ensenyi què hi ha a dintre d'aquesta amalgama de residus que generem per poder anar fent en certa manera, poder anar aprenent què hi ha a dintre. I aquí és on, doncs, aquesta figura que vam col·locar dintre de les obres, tret del coneixement i expertise d'un gestor, que li vam dir el Waste Manager, doncs ens va ensenyar aquest inici de coneixement que ells tenen i des de les obres la veritat és que no. Doncs arrel d'aquest grup de treball que vam començar a estar treballant, vam veure que realment la necessitat de poder fer una obra pilot, perquè amb les obres pilot realment és quan et dones compte que tot allò que fins ara s'està parlant i que aguanten els papers realment es pot demostrar, es pot fer i sobretot de cara a poder-ho explicar amb la resta de participants i a nivell social és quan la gent sobretot li dona sentit amb allò que estàs fent. I aquí és quan vam començar a parlar sobre alguna de les obres que ells podien tenir, vam identificar l'obra aquesta del Prat de Llobregat i aquí és on vam començar a dissenyar com podia ser aquesta prova pilot. Pensant en millores, pensant en coses que fins ara no s'havien fet,
vam intentar anar als orígens. O sigui, al final no hem fet res més que treballar amb el sentit comú. I al final, què volem? El que volem és intentar accedir als residus en el moment que s'originen, en el moment que es generen, i poder anar amb aquesta separació en origen sense que realment s'hagi contaminat pel camí o s'hagin barrejat o s'hagin mesclat o barrejat amb altres fluxes. No? I aquest va ser una miqueta l'origen de tot aquest projecte. I aquí és on vam idear la figura aquesta del Waste Manager, que realment no té res més que poder anar a l'origen i poder fer aquesta selecció dels residus. Ja no només de manera de poder-los identificar en el moment que es generen, sinó d'alguna manera poder preveure el que es generarà per poder preparar-te en l'obra en el moment que s'hagin de generar aquests residus. No? Una de les grans discussions o dels grans debats que vam tenir amb el cap d'obra o amb la cap d'obra en aquest cas era l'espai. I els espais normalment on s'acopien els residus solen ser llocs una miqueta poc pensats normalment i que varien conforme l'obra va avançant. Vam trencar moltes barreres amb aquest projecte. Una és que si parlem, per exemple, de separar 20 fluxes, automàticament, i tu vols plantejar amb una obra separar 20 fluxes, potser el cap d'obra i la constructora en general s'imagina un espai on hi hagin destinats espais per aquests 20 fluxes. I aquí crec que és on vam canviar una miqueta les coses, no, Joan Manel? D'entrada jo recordo, no, clar, 20 contenidors. No pensem en 20 contenidors, pensem en que potser per el moment de l'obra en el que vam fer el pilot i de més, doncs amb saques de diàmetre 1 metre o de 1 per 1 t'hi cabien un munt de diferents tipus de materials i no et feien falta 20 contenidors perquè no tenies les quantitats tan grans com en altre moment. I perquè no es generen tots al mateix moment. Des de l'obra no és el mateix que estigui aquest Waste Manager, no? Almenys amb aquesta prova pilot, que és com si el gestor de residus, que normalment està a la planta de gestió, en aquest moment el gestor es posava a dintre de l'obra. I clar, i conceptualment, clar, cadascú ho veu des de la perspectiva des d'on té el seu know-how i des d'on té la seva experiència. Llavors, clar, ell ja sabia que en aquell moment anirem a generar, no sé, pots de silicona. Tenia molt clar que aquells pots de silicona havien d'anar separats perquè ell sap des de l'expertís de la planta que aquests pots, quan se li barregen amb altres plàstics, el que provoca és que després es distorsioni el producte final que després acabem produint amb això. No? Al final és la base en què després, quan creem un producte final, sigui quin sigui, és la qualitat d'aquest producte final. Perquè sí que és veritat que se separen plantes, ja fa molts anys que se separen plantes, i es continuarà separant en plantes perquè no hi ha una altra manera de fer-ho amb tot el volum de residus. Però sí que és veritat que cada vegada les normatives ens exigeixen que els productes finals tinguin millor qualitat. I aquesta millor qualitat, tot el que vingui separat en origen, podrem garantir, tant a nivell de traçabilitat com a nivell de contaminacions, podrem garantir que aquestes qualitats dels productes finals siguin millors. I crec que aquest és un dels elements importants en quant a la separació en origen i sempre pensant en que les normatives cada vegada seran més exigents i ens exigiran més qualitat amb els materials resultants. Jo soc en Néstor Catalán, fundador i CEO de Plastic People. Treballant amb aquesta búsqueda de solucions va ser quan vam conèixer, també a través del clúster, vam conèixer a la gent de Plastic People, que realment tenien un projecte de valorització de plàstics en general, i aquí vam estar començant a treballar amb ells, parlant i buscant solucions a nivell de plàstics de construcció, i va ser en el moment que vam conèixer amb el Néstor i a parlar de búsqueda de solucions i a veure què podíem fer amb tots aquests materials que ens estaven arribant, sobretot amb aquesta separació que havíem fet en origen a les obres, a veure quines utilitats li podíem donar i sobretot no tant pensant en utilitats
per crear productes en general, sinó buscar productes que realment estiguessin, o sigui, poder fabricar productes que realment estiguessin relacionats amb el sector de la construcció. La qualitat de la separació en origen del residu és essencial perquè va directament relacionada amb la qualitat del producte final que volem aconseguir amb aquest residu. Com millor segregat i millor coneixement tinguem de la composició d'aquest residu, millor podrem dissenyar el producte final. I dic dissenyar perquè per nosaltres és molt important aquest aspecte de qualitat en el producte que volem crear per a aquella aplicació en funció de disseny de producte a nivell estètic, disseny de propietats mecàniques estructurals en funció de l'aplicació que busquem, i això determina directament l'esforç que has de fer preparant aquesta formulació final a l'hora de crear aquest producte. Què vol dir això? Que si no disposem d'aquesta segregació, aquesta classificació exhaustiva, rigorosa en origen, aquest cos s'ha de traslladar després per aconseguir aquesta classificació. Això el que faria és probablement inviable aquesta definició i creació del producte final. Aquí hi havia dues coses, no? Per una banda, la necessitat de trobar valorització en aquesta tipologia o subtopologia de residu plàstic, i per altra banda, la possibilitat de tenir una necessitat de crear un producte per obra, no? Llavors, aquest punt és tant o més important com el primer, o sigui, nosaltres podem valoritzar pràcticament qualsevol tipologia de residu, però el que sobretot es necessita és crear un motor d'atracció, un mercat d'atracció que digui, vale, nosaltres podem agafar aquest material i aplicar aquest producte i aplicar-ho dintre d'obra. Perfecte, jo podria construir aquestes planxes no només d'aquest residu d'obra, el podríem construir d'altra tipologia de residus, però per què no construir-ho, fer-les, fabricar-les a partir del residu d'obra, no? I aquí és on van crear aquesta connexió de possibilitat de donar-hi sortida a aquesta tipologia de residus. Nosaltres, com hem explicat abans, quan el material ens arriba ja de les obres, que ens arriba tot identificat, tota la part dels plàstics arriben a la nostra planta de rentat i triturat de plàstics, i allí és on realment es fa aquesta neteja final del producte. I allí, amb trituració i amb rentat, aconseguim un material triturat amb una fitxa tècnica concreta, amb unes especificacions tècniques. I aquestes són les que treballem amb el Néstor, amb Plastic People, treballem per veure si buscar les composicions ideals per fabricar els materials que després, els productes que ells després han de fabricar, han de produir i que han de ser consumits per les constructores, no? I és amb aquesta búsqueda de material de composició que és on realment hem d'estar alineats per veure quins són els orígens més adequats per construir aquests materials, no? I aquest és un punt clau, perquè com prepares aquest procés de neteja, composició, que pot tenir certa variabilitat, no? Perquè la fórmula que es genera aquest residu no és homogènia moltes vegades, però sí que aquest rol de classificació, triturat, neteja, és essencial per nosaltres, perquè això ens dona les garanties de composició, d'estructura de residu ja preparat, net, perquè nosaltres podem utilitzar pràcticament directament. I això, al final, fa una eficiència sobre aquesta tipologia. També és important, per mi, que en duguem aquesta homogenització, el mateix que comentaven. Ells tenen la capacitat de tenir diferents fonts de residus que poden ajudar a homogenitzar i a definir aquesta estructura més homogènia de residu. Això, com més reglat vingui, més qualitat tindrem a nivell de producte final. Per això és essencial, aquesta part. I nosaltres també, clar, és molt important rebre el vostre feedback de tot això, perquè clar, al final, vosaltres sou els que ens creareu la demanda, nosaltres, del producte que necessitem. I nosaltres, com que estem a l'obra amb el Waste Manager, classificant els materials, també si tenim el feedback del destí, del nostre client en aquest cas, podem donar instruccions al nostre Waste Manager de les coses que realment tenen més valor, perquè vosaltres realment sou els que ens esteu donant instruccions de quins són els materials que tenen més valor per anar-los a buscar en origen. Amb aquest tipus de residu és dissenyar una solució, una aplicació pràctica real que sigui fàcilment aplicable, executable dintre de l'entorn de construcció, creant un material alternatiu a un procés que ja existeix. Que aquesta és una mica la clau, no crear alguna cosa de zero que hem de tornar a dissenyar. És una necessitat que existeix, com aquí aquest material reciclat pot ajudar. I en aquest cas, en concret, estem parlant d'encofrats. Per què l'encofrat?
L'encofrat és un material que és un tipus de producte que s'utilitzava habitualment a partir de planxes, taulells de fusta, on el nostre material, aquestes planxes de material reciclat provinent de residu d'obra, poden aplicar i poden ser un substitutiu ideal per aquesta solució. Estem creant un material que és 100% reciclat, 100%, a partir de residu d'obra, i que a més és 100% reciclable. Jo diria que una de les coses que costa a vegades més de visualitzar és anem a fer coses que tinguin un sentit, no? O que valguin la pena. Llavors, una de les coses que crec que funcionaran bé en quant a poder recuperar o a poder reutilitzar o a poder valoritzar algun d'aquests esforços que estem fent a l'hora de fer la separació és trobar un producte que en aquest cas penso que el model de substituir la planxa del fenòlic de fusta tradicional per la de plàstic people, dona com molt de sentit a la circularitat real, no? Que moltes vegades no sabem com donar-li realment tot el tom. I jo també crec que aquest projecte ens ha anat molt bé a nivell individual com tant a nivell col·lectiu de tot el grup de treball, perquè sobretot la baula d'aquesta cadena que són els productors els hem apropat molt a tota la gestió que se'ls fa després de tots aquests residus, no? I crec que això és superimportant perquè això ha generat, en el nostre cas, crec que ha generat, no, la confiança de poder seguir avançant. Però la clau aquí està en posar en valor aquestes parts de la cadena essencial, no? Per donar i recuperar, que nosaltres diem d'alguna forma, aquesta credibilitat o esperança amb el tema de la transformació dels residus plàstics, no? Com sabem, la majoria de residus plàstics són complexes de valoritzar, i aquí estem demostrant que és possible. I aquesta demostració de la possibilitat de la transformació del residu, d'ensenyar a la gent, de recuperar aquesta credibilitat de que és possible donar sortida d'una forma creativa, funcional i operativa al residu plàstic, és el que té un valor molt potent, que des de, jo crec, aquest conveni de col·laboradors estem d'alguna forma referenciant, mostrant la potenciabilitat, no?, de la solució. Ara són uns encofrats, però demà serà un altre producte. I així continuarem, i al final el que estarem buscant, el que estarem oferint, són solucions reals participatives, on tothom pot ser part d'aquesta solució d'una forma efectiva i real, des del generador, que es converteix en un client final i usuari del seu propi residu transformant, donant valor a cadascun dels esglaons d'aquesta cadena circular. Amb la qual cosa crec que és un projecte referent, que estem convençuts que no és un cas puntual, és un projecte que no s'acaba aquí, de fet estem parlant del projecte continuar-ho, ja això executar-ho, i efectivament fer de referent d'aquesta transformació de residu.